El carril bici d'Avingudes comença a desaparèixer. Avui de matí, els operaris de l'Ajuntament han iniciat les feines per llevar les balises i elements de seguretat. D'aquesta manera, han retirat obstacles per començar a donar forma al carril bici alternatiu que arribarà fins al carrer de Sant Miquel. Les obres ja s'iniciaren dijous de la setmana passada per la plaça d'Alexandre Jaume i la intenció de Cort és tenir pintat el carril d'aquí a una setmana per deixar sense utilitat una part del d'Avingudes.